Vinga, el Carles Mayol... És que no baixes la sintonia perquè mola molt. És que m'encanta, m'encanta. Increïble. Llavors és igual que parlem a sobre, Sí. Lo podem posar tot el Jo programa? deixaria tot... Són 6 minuts, perquè ho he fet un loop. Doncs jo deixaria això i 6 total... minuts i llavors l'Itus que no parli. Pots deixar-la loop que vulguis. Molt bé, doncs mira. El Carles Mayol diu que farem una secció d'optimisme, de tecnologia, de friquisme. Aquesta música ens ho explica tot, de fet, ja sola. Avui, què? Avui vinc, entre altres coses, amb el que serà el meu leitmotiv, que és que el món canvia, val? I que els canvis en general sempre són bons. I si no, digueu-li a l'Eduard Farelo que vegis el canvi de la seva filla. Ens hem adaptat als nous temps. M'explico. La Batguial. La Batguial, l'Alba. Abans la primavera arribava el 20-21 de març i ara arriba quan decideix el senyor al Corte Inglés. No? Sí. Pues el Nadal ha passat el mateix amb el Nadal. Abans arribava amb la Maria Carey, el Michael Bublé i Love Actually, i ara el Nadal comença amb això. Navidad, polvo y ron, polvo ron, Papá Noel, tú y yo, polvo ron, vámonos, de botellón, polvo ron, mariquito, mogollón, polvo ron. A veure, jo no vull ser tiquismiquis, vale? Però des de que donen Nobels a cantautors borratxos que començo a pensar que el tema de les lletres se'ns ha anat una mica de les mans. Navidad, polvo i ron, i llavors, polvorrón. No, volia dir polvorrón. Papá Noel, tu i jo, polvo ron, que ja dius, no has entès gaire el sentit del Nadal. Vamos de botellón, polvorón, i la frase que més em desconcerta, perquè jo sé, fer coses amb el Pare Noel o anar-se'n de botellón per Nadal, doncs bueno, però mariquito, mogollón, polvorón, Què és mariquito? Què és mariquito? Jo crec que potser és Mari i Quito, que són 2 persones. Ja, en plan, la Maria a Quito, mogollón. Sí? Pot No ser. ho sé. Bueno, després d'això, evidentment, la tornada només pot ser poesia, val? Escoltem Pont i tornada, ja veureu que hi ha una frase, un supersubidon megafort, i la típica tornada molt treballada. Papi, vamos al turrón, ya vienen los camellos, porro, pom, pom. Toca la zambomba, yo le pego al polvorrón, porro, pom, pom. Toca la zambomba, yo le pego al polvorrón, porro, pom. Meravella, Perfecte. Espero ballar-la aquest dissabte. Letícia Sabater en estat pur. Que dur. Letícia Sabater, que... No, perdó el vídeo. Us he de dir que el més guapo de tot és la música, perquè el vídeo és increïble, és ella vestida... No, ja, Anava a dir com de Papa Noel sexy, però sense el sexy, Bueno, val? Amb faldilla curta, vestida en biquini, amb fons... És molt divertit perquè és un croma d'aquells amb un fons de muntanyes d'Ohio... No Perfecte. sé. Llavors, papi, vámonos al turrón, ya vienen los camellos, porro, pom. Fa molta gràcia perquè en el vídeo et deixen la paraula porro i comencen a sortir porros per la pantalla. Val? Quina si no ho has subtilesa, entès. Exacte. Però és que després hi ha el punt subtil de la boca que diu tu toca la zambomba i es veu un tio... Bueno, doncs això, d'esquenes, tocant la zambomba, per si algú no havia entès que volia dir tocar la zambomba, que jo le doy al polvorrón. Sí, anava a dir, el ritme és més d'estiu que de Nadal, Sí, perquè és com... Això vosaltres ho sabreu, Àlex, però això és electrolatino, no? Sí, home, sí. No? És electrolatino, no? Vale, vale. Com disco, però no és el reggaeton com pum, patum, Jo pa. diria que és drogo... Drogolatino, t'ho compro més. Drogoton. Electrodrogo. Jo, així per acabar, us poso el final, perquè crec que el final és increïble, perquè té el punt aquest d'electrolatino, el punt aquest de cançó de temazo de l'hivern, de repetir-se 1000 vegades, i sobretot un punt vuitantero gratis que dius, bueno, us heu passat ara sí amb el polvorrón. Vamos al turrón, ya vienen los camellos, porro, pom. Tú toca la zambomba, yo le pego al polvorrón, porro, pom. Atenció. Tú toca la zambomba, yo le pego al Va repetint, això és el típic rotllo que dius, bueno, corta ja. Espasmos. ¿Quieres un polvorrón, papito?
I explota. I anava a dir, l'explosió final, què és això? Que lo quieres, pues pum. Això és un recurs molt fet servir quan has de fer has d'intercalar dos cançons, no? Pues el DJ allà amb el Virtual DJ i diu ui, haig de posar un tema que és una balada ara. I llavors entra. Doncs ei, t'ho compro, I believe per aquí. I jo crec que vol fer una altra cançó i fer com que traurà una cançó més que farà alguna cosa. La nova cançó del Nadal. Esperem que ens aportis, Carles. Jo ja us ho dic, a partir d'ara, en lloc de fum-fum-fum, a casa cantarem el polvorrón. Porro, porrón, popom, polvorrón. Perfecte. Gràcies, Carles. A tu.